El resultat quasi al 100% de l'escrutini tens un poc... La veritat és que, clar, el panorama que es queda ara és que tot i que hem pujat de vots respecte a les eleccions anteriors, doncs la llei d'ont és la que és, ara dos partits que abans estaven en el mapa sembla que perden la seva representació, aleshores el repartiment queda que nosaltres, tot i haver pujat el nombre de vots, mantenim 3 regidors, no se tradueix en un augment de regidors. De totes maneres, nosaltres contentes perquè pareix que els resultats que s'han obtès demostren que la nostra feina no es queda en balde, que la gent del poble ha sabut valorar la nostra feina i que aquesta majoria absoluta, tot i que s'ha ficat molta força en els mitjans de comunicació per a intentar callar a l'oposició, doncs no s'ha aconseguit. Aleshores, nosaltres contentes. Com diem, tens la clau del govern a Vila-real. Quina va ser la decisió del partit? La decisió del partit, en primer lloc, serà anar a felicitar a la persona que ha guanyat les eleccions i quan ho guanya és que ha de prendre la iniciativa, tant per a una cosa com per a l'altra, així que nosaltres, com hem fet amb els veïns i veïnes durant aquests 4 anys, esperarem així a escoltar què és el que ens plantegen. Esperes que Benlloc se fique en contacte amb tu, entonces? És que qui guanya les eleccions és que ha de prendre la iniciativa, no anem a ser nosaltres tampoc els que anem a demanar res ni a plantejar res, perquè realment el resultat és el que els veïns han volgut. Però estaríeu oberts. Clar, evidentment, igual que hem fet aquests 4 anys en tot el que se'ns ha plantejat, que hem escoltat a tot el món, doncs seguirem fent-ho. Vale, ja està. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.